WordPress necessita tenir la informació que introduïm en el web classificada. Per tant, totes les entrades hauran de tindre un sistema de classificació. En aquest cas, se classifica per categories o també, de manera complementària, per etiquetes. Fent el símil amb una biblioteca, WordPress seria la biblioteca. Els llibres de dins de la biblioteca serien les entrades. Els llibres tenen un sistema d'identificació per una pegatina que importa informació sobre el llibre i permet guardar-lo correctament. Doncs bé, les entrades també tenen aquest sistema d'identificació a través de les categories que li assignem o les etiquetes que també podem assignar. Anem a veure com es creen les categories i les etiquetes. Les categories són usades normalment per a configurar seccions o parts del web, per tal que apareguen en una part del web unes entrades determinades, categoritzades d'alguna manera determinada. Per tant, les categories és important que estiguen plantejades o planificades quan se crea el web. Anem enllà. Com es creen les categories? Doncs anem a l'apartat d'entrades, cliquem sobre categories i escrivim el nom de la categoria. A continuació, cliquem a afegir i ja tenim la categoria creada. Hem de tindre en compte que les categories també han de crear-se per a cada idioma o llengua de visualització del web. Aquest web és trilingüe, és a dir, es pot visualitzar en 3 llengües, segons l'interès del visitant del web, doncs les categories també haurien d'estar creades en les 3 llengües. Ara creem una etiqueta. Anem a etiquetes i, per exemple, creem l'etiqueta educació física, perquè així les entrades relatives a educació física poden tindre aquesta etiqueta per a quan se realitzen búsquedes estiga ràpidament localitzat. El mateix han de crear-se tantes com llengües té el web. Anem a fer un exemple pràctic. Així tenim una web de mostra. Tenim una pàgina, la pàgina centre, pàgina principal centre, que té un apartat de novetats i excursions. Aquest apartat de novetats i excursions està configurat per tal que quan s'escriga la etiqueta excursions aparega així. Així tenim una altra pàgina amb un apartat de secretaria. Totes aquelles entrades que tinguen la categoria secretaria apareixen així. I després n'hi ha així una altra pàgina amb subpàgines sobre blocs. Aquesta, sobre el bloc de 6è, està configurada per a que totes les entrades amb la categoria PRI6, és a dir, 6è de primària, doncs aparega així. Anem a procedir a fer una entrada nova. Afegim l'entrada i anem a suposar que anem a introduir una informació sobre xarxa llibres que volem que aparega en la pàgina de secretaria. Escrivim el títol, escrivim el contingut, les imatges, etc. que vulguem afegir anirien així, i a continuació anem a l'apartat de categories. Ja estan així les categories escrites, encara que se poden afegir directament a través d'aquest botó i cliquem a la de secretaria. En aquest moment podríem afegir altres categories. Ara bé, si aquesta categoria no té ninguna funcionalitat dins del web perquè no ha sigut utilitzada per a configurar ninguna pàgina, per a filtrar les entrades d'una pàgina, doncs, òbviament, no tindria major funcionalitat en aquest moment. Una vegada tenim el títol, contingut i la categoria, cliquem a publicar i ara observem el web. Anem a secretaria i ens apareix la nostra entrada. Ara anem a crear una altra entrada d'una excursió que han fet l'alumnat de 6è per la muntanya. Tenim el títol,
tenim el contingut, afegim les imatges i les explicacions que considerem i anem a l'apartat de categories i com hem configurat que 6' seria la categoria per al bloc de 6è, marquem 6' per a que aparega, però també aquesta entrada que és de 6è de primària volem que aparega a la pàgina principal. A la pàgina principal hem configurat que apareguen totes aquelles entrades que, a banda de les categories, les que siguen, tinguen l'etiqueta excursió. Per tant, anem a buscar l'etiqueta excursió. A diferència de les categories, les etiquetes no apareixen escrites, sinó que les hem d'escriure nosaltres. Però com ja sabem que hi ha una etiqueta que es diu excursió, cliquem sobre ella i l'afegim. Quan apareix així baix és que està afegida. També podríem crear més etiquetes directament. Per exemple, com és d'educació física, anem a escriure l'etiqueta educació física per aportar una major informació. Aquesta etiqueta no afectaria per a que apareguera en ninguna part del web del nostre centre d'exemple, però si s'haguera de buscar la entrada, doncs si volem saber totes les entrades relatives a educació física ens permetria poder localitzar-la fàcilment. Una vegada han ficat les etiquetes i les categories, ja està el contingut i el títol, publiquem. I anem al nostre web de prova i observem que a l'entrar al bloc de 6è ens apareix l'entrada i com també té l'etiqueta excursió, en la pàgina principal, en novetats i excursions, també apareixeria l'entrada. Espero que aquest tutorial siga útil.